Debus Guarbrós, cassola de pollastre amb gambes, un mar i muntanya de manual. Arrenquem. Tenim dues maneres de fer aquest plat. Comprar un caldo de pollastre o fem nosaltres mateixos. Jo aquí el faré perquè la diferència de gust al final del plat és bestial. Si el voleu comprar, tireu una mica endavant el vídeo. Comencem el caldo blanquejant el pollastre. Cobrim 1 quilo de pollastre on hi hagi carn i os amb aigua que no estigui calenta. I posem al foc viu. En quan arrenqui el bull, retirem el pollastre i tirem l'aigua. Això ho fem per eliminar impureses i toxines. Tornem a l'olla. El pollastre també. Afegim 100 grams de porro, 150 grams de ceba, 150 grams de pastanaga, 100 grams de xampinyons, 50 grams d'api, unes tires de pell de llimona, unes boles de pebre negre, un full de llaurer, una mica de farigola i finalment 4 litres d'aigua. Posem a foc ben fort. En quan arrenqui el bull, baixem el foc al mínim i comencem a desescumar, treure les impureses. Ho hem fet en molts vídeos. A l'haver blanquejat el pollastre en tindrem menys. Això ja ho sabeu el que és, xup-xup i paciència. El greix, sobretot de la pell del pollastre, puja. Es pot anar retirant ara o es pot esperar al final. Jo el que faré serà esperar-me al final, congelar-lo i utilitzar-lo després com a greix per fer el plat final. Mireu, aquí ja porta 3 hores fent xup-xup. Aquest és el punt perfecte si volguéssim fer una sopa de pollastre. Però el vull una mica més intens, així el deixaré una hora més. En cap moment tirem sal, perquè al anar reduint es aniria concentrant. Espereu al final. Bé, ja ha passat 4 hores de fer xup-xup molt a poc. El colem. I he tret 1,5 litres de pollastre. Fixeu-vos, he omplert l'ampolla. I això ho congelo. Mireu, el dia següent, que fàcil és treure el greix. Aquest greix el trec i el reservo. Busquem una cassola plana, una cullerada de greix de pollastre, o si no en teniu de llar, i una mica d'oli d'oliva. Tenim el foc fort i marquem les gambes. Res, ni un minut, per una banda i per l'altra. Les retirem. Aquest foc viu marcarem el pollastre. El volem ben daurat. Ficar l'oli i afegim. Anem girant i daurant, 15 a 20 minuts. Aquest és el punt, ben daurat. El retirem. Prèviament hem tallat uns 200 grams de ceba ben menuda, ceba de figueres i un parell de grams d'all. Sí, estem començant un sofregit. Podem salar una mica per ajudar que evapori aigua abans. Quan es va secant, es va caramelitzant i podem afegir líquids per allargar la cocció. Jo el que faig és afegir una mica del caldo que he fet de pollastre. Mireu quins tons ja més marrons té la ceba. És el moment d'espanyolitzar aquest sofregit. I incorporarem 200 grams de tomàquet triturat. Continuarem treballant a foc viu, que evapori també l'aigua. Obtindrem aquest resultat. Tenim que desglaçar la cassola que tenim plena de sucres i afegim líquid. Què farem? 40 ml de brandy i 40 de vi ranci. Ho mantenim a foc viu que evapori l'alcohol. I portarem el sofregit al límit com fem sempre.
que se'ns enganxi, que caramelitzi, que es torni marró. Torna a estar sense líquid. Ara hi afegirem un mig litre del brou de polièster que hem fet i tornem a desglaçar. Ara busquem que bulli una mica, que es redueixi una tercera part. Un cop fet això, posem el foc mig i incorporarem de nou el pollastre. Posem el foc baix, tapem i que cogui uns 40 minuts. Ara és el moment de fer la picada, una elaboració catalana que malauradament s'està perdent. Començarem torrant una mica de safrà, farà més gust i s'integrarà millor. El reservem. Picarem un gradall ben menut. 2 o 3 tires de pell de taronja. Si està seca, millor. I una mica de julivert. Si teniu un morter, passem del túrmix. Començarem treballant l'all, sempre. Una mica de sal i anem treballant com si fos una pedra a molir, fins a obtenir en uns 10 minuts aquesta pasta. Super enganxosa. I ara anem introduint els ingredients per duresa. Ara va la pell de taronja. També la treballem uns 5-10 minuts. Ja veureu que és super aromàtica. Ara ve mitja pressa de xocolata a la pedra. Millor xocolata a la pedra perquè porta farina d'arròs per espessir el xocolata a la tassa. Llavors això ens ajudarà a espessir el plat final. Ara sí toca els carquinyolis. Un cop integrats van les ametlles. Fixeu-vos quina textura tenim. Ara ens toca el safrà i el julivert, que costa una mica d'integrar. És tot molt eixut, ens toca una mica de líquids. Posarem 30 ml d'oli d'oliva verge. Ho treballarem una mica. I 50 ml de brou de pollastre. Anem movent, anem treballant. La picada serveix al plat final per integrar, espessir i aromatitzar. Per això sempre ho tirem al final, si no perdríem aquests aromes. Finalment mireu quina textura, en total una mitjoreta. És regular però tosca. I és el moment que vagi a la cassola. S'integrarà superfàcil. Ho deixarem 5 minuts a foc mig. I retirem el pollastre. Colem la salsa. Penseu que tota la verdura i el sofregit ja han deixat el gust a l'aigua. Tota aquesta fibra no ens interessa. Retirarem tota aquesta fibra i ens quedarem el que és bo, que és aquesta salsa. El color és molt maco i no és per la xocolata. Si recordeu, la picada era verda. Aquest color és per la caramelització dels diferents ingredients, des del pollastre, el tomàquet o la ceba. Finalment emplatem el pollastre, les gambes, que ja no ens en recordem d'elles, i la salsa per sobre. És un plat que dona una mica de feina, és cert, però que val molt la pena. És un plat de mar i muntanya, és un plat de tradició. Cuineu i cuideu-vos.